Antonio Gallego i Pilar Argüelles van treballar durant 3 anys de responsables de distribució de la revista La Farola. Quan al setembre van tornar de les vacances d'estiu, es van trobar amb un acomiadament disciplinari. Éramos trabajadores de la fundación y en el 3 de agosto, pues entre julio y agosto nos han despedido a todos. La fundación la han dejado inactiva y nos han dejado a todos en la calle sin poder cobrar ni paro, ni tenemos carta de despido, ni tenemos ningún tipo de documento que podamos acreditar porque han cerrado el local. Durante un periodo de 3 años se hayan montado 6 empresas, eso es algo que no entendemos. ¿Por qué se han montado 6 empresas? ¿Por qué a todos los trabajadores de la fundación se los está echando a la calle por despidos? No solamente nosotros, aquí en Barcelona, hay más gente en Barcelona, luego Zaragoza, también está Madrid. Despide a los de Madrid teóricamente por hacerse un puente y porque los vendedores estaban en la calle ese día mendigando, según dice él. Resulta que cierra Zaragoza, deja a los vendedores sin revistas y no le preocupa que queden los vendedores en la calle mendigando. ¿Qué sentido tiene? No, es que no tiene sentido este hombre. Davant la impossibilitat de cobrar l'atur per irregularitats de l'empresa, l'Antonio, la Pilar i els altres 11 treballadors despatxats porten l'acomiadament al jutjat. Després de 3 vistes celebrades, es dona la raó als treballadors per incompareixença de l'empresa. L'Antonio i la Pilar investiguen pel seu compte i descobreixen que han estat víctimes d'una estafa. Hechos que ya hemos demostrado y que tenemos comprobación de ellos, pues la primera empresa que se creó fue el periódico de la precariedad, que era la que editaba el periódico. El fundador fue él, el presidente era él, y automáticamente a los 6 o 7 meses cambia de empresa, compra una en quiebra y se hace liquidador de la misma a un vendedor que le ha pagado previamente el señor Matís 100.000 pesetas para que se haga responsable de la empresa. Davant d'aquests fets, denuncien el fundador de la revista, George Matís, a Hisenda, informen als mitjans de comunicació i sol·liciten ajut professional. En principi, ha fet unes activitats que nosaltres considerem que podrien ser delictives, en concret de 2 delictes, un delicte d'estafa, que és un delicte clàssic dintre del Codi Penal anterior i de sempre. De fet, l'estafa és un dels delictes contra el patrimoni més antics, per tant no és cap novetat. El que sí que és novetat és un delicte de publicitat il·lícita, que probablement aquest delicte de publicitat il·lícita l'ha comès perquè, de fet, a través dels mitjans de comunicació ha volgut fer veure que estava fent una tasca pels indigents, quan en realitat el que s'estava era aprofitant dels indigents, no solament aprofitant dels indigents directament mitjançant l'organització empresarial que ell ha fet, sinó també indirectament, donat que ell pretenia amb el seu entablat jurídic, amb empreses interposades d'una forma un tant complicada, pretenia enganyar el consumidor perquè compressin aquesta revista, La Farola, i altres revistes també del mateix grup, i així d'aquesta manera enriquir-se. La revista La Farola apareix a Barcelona l'any 1994. Va ser fundada pel francès George Matís, un taxista de París que es va quedar sense feina i sense casa. L'objectiu de la publicació era donar feina als sense sostre per evitar que pidolessin pel carrer. Cada exemplar val 200 pessetes. El venedor es queda 150, però ha de pagar les revistes per endavant. La Farola té un tiratge quinzenal de 150.000 exemplars. Això suposa una recaptació de 7.500.000 pessetes per cada número, que arriben als 20 milions amb els especials de Nadal i Reis. Els venedors, de fet, són independents, o sigui que els venedors, de fet, li compren la revista amb ell per revendre-la més cara. Per tant, el benefici rodó perquè no té cap risc empresarial. Evidentment, si la revista fos de les persones que la venen, no com és ara, que és d'ell, tot el benefici que genera, que és molt gran, podria anar
aquests venedors. O sigui, els afecta directament perquè realment se n'aprofita de tots els indigents de la ciutat d'aquesta, de Barcelona, i d'altres ciutats d'Espanya. La revista rep l'any 1996 el Premi Ciutat de Barcelona de Periodisme. La dotació d'1 milió de pessetes havia de servir de motor per la creació de la Fundació La Farola. George Matís presenta l'obra com una llar per als venedors. Contràriament al que diu que fa, i al mateix temps pregona a través dels medis de comunicació, per exemple, a crear uns locals a Santa Catalina, que allí deia que volia fer uns llocs perquè els poguessin dormir, o poguessin menjar, o poguessin dutxar-se, o poguessin, en fi, atendre's als indigents. En realitat ho fa només de cara a la propaganda perquè els mateixos locals estan tancats, i en canvi dintre de la fundació, que no pot tenir ànim de lucre perquè està prohibit per la llei, i a través d'una empresa que també està dintre la mateixa fundació, com a patró de la mateixa fundació, treu uns beneficis directes de la Farola que no van a ningú més que a ell mateix. George Matís va llogar un local de més de 600 metres quadrats al barri de Sants, al carrer Santa Catalina número 11, i va contractar un director i relacions públiques per gestionar els projectes socials. Però el local ni tan sols va arribar a condicionar-se. El director no va cobrar i finalment va ser acomiadat. Los proyectos que yo organicé fracasaron todos por una razón muy sencilla, porque el señor Matís no pagaba ninguna de las facturas ni cumplía ninguno de los compromisos que asumía. Por eso, en un momento dado en que le planteé al señor Matís que qué sucedía, que para qué establecía yo unos convenios con entidades y con organizaciones no gubernamentales si luego no se cumplían. Y además le pedí que me pagaran el sueldo que habíamos convenido. Al día siguiente, por toda respuesta, recibí un telegrama de despido. George Matís, de 64 anys, es troba actualment en parador desconegut. El 1996 ja va ser condemnat a França per plagi, injúria pública i per incitació a la discriminació, a l'odi i a la violència envers jueus i maçons. Antonio i Pilar l'han denunciat via penal per estafa i actualment s'espera la seva detenció per prendre mesures cautelars. Doncs ara mateix hem presentat denúncia a comissaria de policia i estem esperant, doncs, evidentment, que es detingui aquesta persona i a partir de la seva detenció, si ho considera oportú el jutge, llavors es podran prendre o no mesures cautelars respecte d'aquesta persona, és a dir, en aquest cas la presó, evidentment. La Farola és un projecte innovador que ajuda milers de persones sense sostre, però la bona voluntat i l'esforç dels que treballen a la revista i hi creuen ha topat amb l'ambició del seu iniciador.